Silla necessita un govern que gestione amb rigor. El bloc us proposa la política de la felicitat de tots els dies, la política de les coses menudes, les que costen pocs diners i donen molt de benestar. Estalviarem 1 milió d'euros rebaixant el jornal dels polítics i prescindint d'assessors i lloguers innecessaris. Posarem a disposició de la ciutadania aquests diners per a que decidisquen què volen fer amb ells, perquè el Bloc és l'únic partit que pot garantir una governabilitat sostenible i raonable. Som l'alternativa útil i seriosa. Si tu vols, tot pot canviar. Per això és el moment de dir ara Bloc. Crearem 200 llocs de treball, posant en funcionament l'empresa mixta municipal de l'energia, la de gestió de jardineria, serveis i residus. Promocionarem el turisme rural amb l'impuls de cooperatives de consumidors i productors per tal de posar en valor el camp. De l'educació dels nostres xiquets i xiquetes depèn el futur de Silla. No deixem que ningú del nostre entorn abandone els estudis. Allunyar-se del coneixement és la major de les exclusions. Per això, des de les competències que té l'Ajuntament, apostem per posar en funcionament l'escola de 0 a 3 anys i per millorar la formació de les persones adultes, sobretot en internet i les noves tecnologies. Farem una consulta popular per a que el poble decidisca què anem a fer amb els casals, si enderrocar-los o donar-los a un ús públic. Volem que la venda de Sant Roc siga el centre d'oci juvenil on se situa el Casal Jove. Centre multifuncional volem dedicar-lo perquè les associacions puguen realitzar i projectar cap al poble totes les seues activitats. Finalment, volem una programació cultural estable i de qualitat, que abaste tot l'any i adreçada a tot el públic en general. Al Bloc sempre hem estat al costat del llauraor, ara més que mai, perquè el camp és la nostra economia i el nostre paisatge. Volem posar Silla verda, també al casc urbà. Anem a crear microespais verds a tots els racons del poble. Hem de racionalitzar el trànsit, hem de crear aparcaments, carrils bici entrellat i espais públics per a vianants.